Doncs molt bones, una altra vegada des de Palafrugell. Abans ja us hem comentat que avui estarem tot el matí per aquí fent diverses connexions d'ambient. Parlarem de roses, de llibres i de diverses activitats. Però jo, que avui no porto cap rosa, doncs començaré parlant de roses. Hem vingut a Plaça Nova, que ja sabeu que des de l'any passat les floristeries es col·loquen aquí a Plaça Nova perquè la gent vagi passant per aquí. Les llibreries estan, o sigui, les parades de llibres estan al carrer Cavallers i hi anirem després. Però anem a descobrir una mica novetats i com pinta aquest any pel que fa a venda de roses. Tenim 3 parades i parlarem amb totes elles, com cada any, perquè jo ja me demano cada any venir-vos a veure i a saludar i començar més amb vosaltres el dia. Gràcies per venir, un any més. Bon Sant Jordi per començar. Igualment i bona diada. Sí. Expliqueu-vos una mica com pinta aquest any la diada de Sant Jordi. Tenim novetats, com podeu veure. La Joana ha dissenyat ella mateixa els gerros aquests en 3D i hem portat una petita mostra perquè veieu, i també ous de drac, i aquells dracs també hem fet, i tot el que fa la Joana cada any. Per tant, tenim les roses tradicionals que no poden fallar mai, que això en tenim per tots els gustos, per tots els preus i per totes les... Sí, de diferents dissenys. Però més ho heu ajuntat amb això, amb aquesta novetat 3D, que és innovar i ajuntar el tradicional amb la innovació. La tecnologia amb la tradició de Catalunya. Molt bé. I com dèiem, aquí per totes les butxaques i per tots els gustos. I tant, tenim des de 5 euros, 7, i també hem fet samarretes, tote bags, sí, hem fet de tot una mica aquest any. Perquè si jo et pregunto, ara et posaré 3 casos, ràpidament. En plan, som una parella que acabem de començar i allò que és el primer Sant Jordi. Jo tiraria per lo natural, que és el que m'agrada més. Aquestes fulles grans queda molt xulo. Per ser la primera, sí, és una bona opció per mi. Sempre lo natural. Sempre lo natural. Sí. Un altre exemple, no sé què comprar-li a ma mare. Doncs un gerro. Pots quedar molt bé amb un gerro d'aquests, li regales, segur que li agrada, o qualsevol cúpula d'aquestes, que també són en 3D, veus? Rotllo bordat. Clar, a més, les naturals, al final és el que dius, són les naturals que són les que ens agraden, però també tenim aquestes opcions que duren per sempre. I a la gent li agraden molt, hem venut bastants d'aquests i sí, estan sortint molt bé, més del que m'esperava. I mira que tot just comencem gairebé la diada, estem a mig matí, però com dius, ja s'ha notat ambient. A més, hi ha una cosa que m'agrada molt, que és els nens de les escoles, que fan molt d'ambient. Això és molt bonic, això és el més maco. El que m'ha faltat una mica de música, poder. Això sí. No? Falta una mica festivitat al poble, i més a Plaça Nova. Sí, a més, l'any passat a aquesta hora teníem sardanes, a veure, falta una mica de cosa. No, jo crec que sí. Doncs ens ho apuntem per l'any vinent. Charlie, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu i per la feina que feu, que és increïble. I que vagi molt bé la diada. I sempre on fa falta. Clar que sí, moltes gràcies. Merci, bona diada. Doncs hem començat a conèixer algunes novetats, hem dit, roses naturals, innovació amb aquests 3Ds, també les típiques roses que podem guardar per sempre fetes amb altres materials com de fil, així. Continuem veient paradetes, per aquí tenim també una altra i també em colaré darrere per parlar. A veure si puc entrar per aquí. Mentrestant aneu veient que la gent va buscant la seva. Hi ha molts tipus. Bon dia! Hola! Què tal, com esteu? Bé, molt bé. Estem per aquí fent connexions de Sant Jordi parlant de roses i avui venim a parlar amb totes les parades. Expliqueu-vos una mica com s'està visquent aquesta jornada. Bueno, ara de moment han passat els nens i també van passant els més matiners i de moment, mira, els nens ho van col·lapsant tot. Però molt bé, la veritat. La veritat és que durant el matí els nens i les escoles són els que fan l'ambient aquest maco, I tant que sí. Mira, ara s'esperen i tot. A més, ara parlarem amb ells perquè dius, van amb les escoles, però no, ells també compren les seves roses. I tant. Han passat primer els nens que van amb les escoles i ara van per lliure a buscar la rosa que més els hi ha agradat. Ara parlarem amb ells, però una última pregunta. Alguna novetat o alguna cosa diferent? Què teniu aquest any? Bueno, portem també aquestes de l'arc iris, però sobretot la novetat d'aquest any és la rosa negra. Rosa negra? Una rosa negra que tenim aquí, que és negra. Llavors, aquesta és la novetat d'aquest any. No l'havíem portat mai i bueno, les típiques també tenim les del Barça, la de l'arc iris i bueno, el de més ja és el més típic. Suposo que la gent agafa de tot una mica, però que la rosa vermella és la clàssica, la que no falla mai, La clàssica, és la més clàssica de totes i la veritat que sí, que la gent és la que gaudeix més. Doncs acabar de gaudir també d'aquesta jornada de Sant Jordi, que teniu feina tot el dia, Estareu aquí tot el dia, suposo. Sí. Aquí fem parada tot el dia i allà a la plaça, a Mercat, al matí només. Perfecte, doncs ens anem per aquí, que vagi molt bé, bon Sant Jordi. Molt bé, moltes gràcies. Deixem que acabis de vendre aquests nens que t'estan esperant.
Però que volen saludar i saludarem, eh? Hola, hola, hola. Aquí, aquí. El micròfon està aquí, eh? Hola! Les del Madrid! Ponen les flors del Madrid! Visca el Barça i aquesta aquí s'està molt bé. Quin has comprat, tu? Jo he comprat una rosa que és molt guai, de 4 euros i està molt bé de preu. I per qui és aquesta rosa? Per la meva mare. I per qui quina has comprat, tu? Jo he comprat la de colors, que és la meva preferida, i l'he comprat per la meva mare. Molt bé. I per qui? Jo aquesta de colors, que és per la meva mare, i l'any que ve vull alguna del Madrid, Però, diem molt del Madrid, però jo he vist les del Barça, eh? Les del Barça les podem tirar a la bessura. Aquí. No hi ha ningú que vulgui la del Barça? Jo la vull. Ah, I també vull la del Barça perquè se la regalaria a la que m'agrada i ja està. doncs mira, l'any que ve... Estem sortint a la tele. Sí? Pues te quiero mama, te quiero papa. I per qui tu també n'has comprat, no? Per la meva mare. Tu sí que has agafat la del Barça. Jo pensava, no hi ha ningú del meu equip aquí que vulgui la del Barça. Sí, sí. Aquí ja la meitat d'ells són del Barça. La meitat són del Barça. La meitat o més. I tu l'has comprat també per qui, la rosa? Per la meva germana que me l'ha demanat de color rosa. Molt bé. I tu no t'he preguntat, és per la teva mare? Sí. Molt bé. Doncs res, si voleu, ara jo me'n vaig a gravar una altra parada i a parlar, però si voleu, credem un Feliç Sant Jordi des d'aquí, perquè ens vegin. Feliç Sant Jordi i a la Madrid! Feliç Sant Jordi! A la Madrid! I visca el Barça també, tothom aquí. Viva el Betis! Madrid o Barça? Barça. Ho sento molt. Doncs ja veieu, ho dèiem fa una estona, Els nens que són els primers que surten al carrer a aquestes hores, que les escoles doncs, surten al carrer i gaudeixen de tot plegat. I ja veieu que, a més, no només fa moltes, sinó que també compren roses per les seves famílies, gairebé tothom, per la seva mare, per la seva germana, però fan aquest ambient. Paco, bon dia! Espera. A mi m'encanta, Paco, perquè parlem cada any, per Carnaval i per Sant Jordi. I per tot, ens veiem per tot. Vaig al teatre, que hi ha el dels Premis Mestre Sagrera. Sí, jo també vaig cap allà, ja. Ara és qüestió de... Ara quasi és l'hora. Una pregunta molt ràpida, Paco. Si la teva vida es resumís en un llibre, quin títol portaria? Poc pot ser, no ho sé, ni m'ho he plantejat. Però no sé si... Com a mínim 3 o 4 enciclopèdies. I ara ja no és moda tenir enciclopèdies, per tant no sé com acabarà això. Ja ho veurem, doncs. Ja ho veurem. Ens veiem ara, Paco. Fins ara. Ho dèiem, Paco, ara hi ha activitats, hi ha moltes activitats a Palafrugell. Per exemple, hi ha l'entrega de premis del Mestre Sagrera, a la tarda la lectura de Josep Pla, que també hi serem i demà us ho podrem ensenyar. I per aquí tenim la darrera de les parades de floristes de Palafrugell, en aquest cas la Magda. La Magda està a la seva botiga, però sempre hi ha les noies que també ens atenen, que estan començant a vendre les roses. Doncs ja fa estona que estan venent roses. I anem a parlar ràpidament amb elles, esperem que acabi de vendre. Bon dia, un any més. Bon dia, un any més, sí. Anava a dir, sempre sou els mateixos i cada any em vaig parlant amb vosaltres any rere any, Sí, clar, els floristes que som aquí a Palafrugell. Expliqueu-vos una mica aquest any, com pinta el Sant Jordi, quines roses porteu, alguna novetat? Bueno, les novetats són els diferents formats, diferents colors, i llavors algun peluche nou, que a nosaltres els peluixes de drac també sempre agraden molt. I, llavors, sí, variat de color i variat de flor. A més, veig aquestes tres que em deies ara, aquests colors més pastel, groc, el rosa, el lila, que a més venen amb l'embolcall del mateix color, que també fa molt d'efecte, no? Sí, queden molt xules. Aquest model que hem fet aquest any queda molt maco, tot del mateix color i queda molt maco. Avui aquest any, un any més, esteu aquí a Plaça Nova, però qui vulgui anar a la botiga, allà també hi ha la Magda, Sí, allà a la botiga està obert de 8 a 8, que al migdia no tanquen, i allà hi ha molta més varietat que aquí. A les floristes us regalen roses o us regalen llibres? Ja no sé què us fa més il·lusió a vosaltres. Al final no ens regalen res, perquè diuen de roses ja estàs farta. I els llibres, clar, normalment no regalen els llibres a les noies. Doncs des d'aquí igualment que els hi regalin roses i que els hi regalin llibres, que al final també Sant Jordi és el dia una mica de l'amor, no, a Catalunya? Sí, i tant. Ja per últim, suposo que estareu aquí tot el dia, en plena, acabem d'obrir gairebé, estem a mig matí, no sé si ja ha passat molta gent, veig molts nens per aquí, però suposo que hi sereu tot el dia. Sí, va passant gent i sí, estarem tot el dia fins també a les 8:45 del vespre. Molt bé, doncs que acabi d'anar molt bé i bon Sant Jordi. Gràcies, igualment.
Doncs nosaltres hem parlat ja amb aquestes 3 parades de floristeries de Palafrugell per parlar una mica de les novetats de les roses d'aquest any. Hem vist que hi ha les clàssiques, les vermelles de tota la vida, però que també hi ha novetats com colors més pastel, rosa, del color de l'arc iris, de l'arc de Sant Martí també. Per tant, anirem veient aquestes roses per diferents municipis, a veure quina m'acabo quedant al llarg del dia. I res, ens veiem d'aquí una estona una altra vegada. Espera, bon dia, bon dia, bon dia. Bon dia. Veig que ja heu comprat les roses, és que veníeu directes a mi, jo estava acomiadant ja la connexió, però m'heu vingut ja de cares, quasi. Per què heu comprat aquestes roses? Pots saber? Sí, bueno, una és per la meva mare i l'altra és per la meva àvia. I has triat les clàssiques que mai fallen, Les primeres que he vist. I tu n'has de comprar alguna o no? Sí, jo aquesta tarda compraré. Molt bé, per la mare, Per la meva mare. Molt bé. I de llibres, no sé si voleu que us en regalin algun en concret o és una mica sorpresa? Bueno, a mi no m'agrada gaire llegir, però no sé, m'agradaria que me regalessin el Petit Príncep. Vale. I per què? No, jo no vull llibres, no m'agrada llegir. Tu regales roses i ja està, suficient. Sí. Molt bé, doncs que acabi d'anar bé el Sant Jordi. I ara sí, amb aquesta última entrevista d'ambient, doncs com dèiem, d'aquí una estona tornarem a connectar, anirem al carrer Cavallers i podrem parlar de llibres. Hem conegut ja les novetats en roses, ara ens faltarà els de llibres, així que ens veiem en una estona. Doncs hola de nou des de Palafrugell. Fa una estona, ho hem dit, érem a Plaça Nova, on hi ha les floristeries, les parades de roses, i hem pogut estar parlant amb totes les floristeries i amb gent que estava comprant roses, però ja us hem dit que al cap d'una estona tornaríem a connectar des del carrer Cavallers, que és on estan situades les parades de llibres i de les entitats. De fet, ara mateix estem davant de la parada de Can Palé, que ja veieu que tenen aquí tots els llibres i tota la parada muntada, i anirem a parlar també amb gent que compra llibres i amb aquestes llibreries. Mira, els atracaré així literalment. Bon dia! Hola, bon dia. Quins llibres esteu mirant per aquest Sant Jordi? No sé, m'agrada també Javier Castillo, que l'he sentit a parlar també i fa bona pinta, no ho sé. Estàs mirant perquè te'ls regalin o per comprar-te'ls a tu mateixa o per regalar-los? Una mica tot, regalar-los, comprar i que me'n regalin també. Clar que sí, perquè al final ens agraden les roses, però a les noies també ens agraden els llibres, Ah, sí, molt, molt, molt. I per aquí? Jo és que no sóc molt de llibres, la veritat. Però bueno, avui és el dia que me'l regalin, doncs he de... He de dir en favor nostre de les noies que els nois ens ho poseu difícil, perquè molts no us agraden els llibres i arriba Sant Jordi i dius i ara què et regalo jo a tu, Sí, tota la raó, perquè no li agrada, llavors és molt difícil trobar un llibre. A mi em passa el mateix i ja dic, és un dia que al final acabes comprant sempre alguna cosa perquè també el detall és el que compta, però a veure què toca doncs avui al final. A veure què toca, sí. La rosa ja la tens? No, encara no, estic mirant, a veure. Primer llibres de fer roses, no? Sí. Molt bé, doncs que acabeu de passar bon Sant Jordi. Igualment, moltes gràcies. Doncs seguim per aquí veient llibres i intentarem parlar amb alguna llibretera que ens digui una mica quines són les novetats d'aquest any, què és el que podem trobar per aquí mig i que ens faci alguna recomanació. Per tant, a veure si podem parlar amb elles. Passem per aquí. L'Aleix anirà ensenyant els llibres mentre jo m'hi apropo, perquè hi ha llibres per tots els gustos i tots. Bon dia! Hola, bon dia. Veiem aquí que teniu muntada ja tota la paradeta de Sant Jordi amb llibres per totes les edats. No sé res jo d'això, no. No saps res? Doncs amb qui puc parlar? Aquestes noies. Amb aquesta noia, és que se m'escapa, ja m'ha dit que no. Bueno, mira, entraré per poder parlar una mica de llibres. Ja sé que m'has dit que no, però a mi m'han dit que vingui amb tu, Bueno, l'ha fet és ella, però no passa res. Podem fer-ho conjunt. Sí, podem fer-ho conjunt, que també s'apropi. Bueno, mentrestant, veiem un any més paradeta per Sant Jordi, plena de llibres per totes les edats, Sí, home, hi ha d'haver una mica per tothom. Quines recomanacions ens podries fer si et dic una infantil, una juvenil i una adulta, per exemple? Ella que els controla tots. A veure, infantil, juvenil i adult. Una de cada. Mira, infantil tenen molt d'èxit del de Titó, perquè, clar, surt a la tele i tal. Juvenil, aquests de Blugins ho peten, i després d'adult, d'adult hi ha molta varietat, però jo diria, un que surt molt bé és el del Després del naufragi, que aquest any és un dels més venuts. Anava a preguntar quins serien els més venuts o quin es preveu? Sí, aquest, el de la segona vida de la Victòria Bern, també. Crec que són els més venuts. És avui un dels dies més especials de l'any?
Sí, bueno, és un dia molt maco, perquè Sant Jordi, bueno, el carrer, la gent, és molt maco, sí. A més, veiem que hi ha ambient des de primera hora, portem passejant per aquí a Palafrugell tot el dia i primer amb les escoles, però després també amb la gent que va passant pel matí i suposo que s'allarga això fins al vespre i tot el dia hi ha ambient, no? Sí, fins a les 8 del vespre. Al migdia t'he de dir que hi ha per on, perquè tota la gent va a dinar, però sí, està animat. Per qui ens vegi des de casa encara poden venir tot el dia, no?, a buscar llibres? Tot el dia, fins a les 8 del vespre. Molt bé, doncs bona diada, que vagi molt bé. Igualment, gràcies. Doncs seguirem passejant per aquí, hem conegut ja algunes de les novetats literàries i ens han fet recomanacions per una mica totes les edats, infantil, juvenil i per públic adult. Ens han explicat quines són doncs, aquestes novetats i els llibres que més poden agradar, però és que jo ara he vist una autora, una escriptora, que aquest any s'estrena com a escriptora i la tenim per aquí. Bon dia, Nerea! Bon dia! Us la presento, ella és d'Esclanyà i és el teu primer Sant Jordi com a escriptora. Sí, m'he aixecat a les 6 del matí gràcies a que sí, el meu primer Sant Jordi com a escriptora, però bueno, se supera. Clar, perquè com es viu com a escriptora un Sant Jordi? Molt agobiant, jo crec que molt agobiant, però molt maco alhora, és molt gratificant. A part que és la meva festa preferida de l'any, ja com a escriptora estem superant-ho tot. Ja estic als núvols, Això t'anava a dir, suposo que la gent et para, que te parles, que pots fer signatures, parlar amb la gent. Sí, és molt guai, més la gent li està agradant molt i jo estic molt agraïda. Jo estic molt agraïda de tot. Anem a parlar d'aquest llibre perquè t'he presentat com a nou llibre, nova escriptora, però de quin llibre estem parlant? Estem parlant del lenguaje de les caracoles, de fet, mira, el porto aquí. A veure, ensenyem-lo. Es diu El lenguaje de les caracoles, és el meu primer poemari, de fet. Sí que és un llibre de 4 capítols. L'últim és un experiment que he fet una mica que vindria a ser tot un text conjunt i tinc moltes ganes de veure què li sembla aquest últim capítol a la gent. I res, és una mica el viatge d'una caracola des de l'orilla fins que arriba al fons del mar. Vull dir que té un sentit. Què t'inspira a posar-te a escriure i a passar d'escriure potser a casa a estones a dir ara tinc un llibre a les mans? Les ganes, jo crec que van ser les ganes de dir, mira, porto molts anys escrivint, moltíssims, volia veure-ho publicat, volia veure ja tenir un llibre, un format, és increïble. A mi quan van arribar i vaig veure les meves poesies en un llibre, jo flipo. Jo no sé els altres escriptors com ho portaran amb el seu primer llibre, però jo, quan el vaig veure, li anava ensenyant a tothom, mira, és que està publicat, saps? És que està en paper, que la gent ho pot tenir a casa. Està en paper, la gent ho pot tenir a casa, amb la portada i tot, i per mi és magnífic. Sobretot el recolzament que estic rebent de quasi tota la gent, la veritat. Tenies clar des de sempre que serien poemes? Sí, perquè de petita vaig començar a escriure poesia ja de molt petita i a mi crear personatges no m'agradava gaire. No se m'adona bé. Bueno, no se m'adona bé. No m'ha de gust. Cadascú amb lo seu, Cadascú amb lo seu. Jo la gent que ho fa me sembla fantàstic, però mira, jo prefereixo, quan me passa alguna cosa, no sé, però la meva veu poètica corre i me surten idees i llavors les apunto i surten poemes i se queda així. És una mica per expressar-me jo també. Al principi escrivia més per mi que no pas per l'altra gent, però al final amigues i amics publica o no? Publica, i al final vaig dir, va, que us faig cas, vinga, va, que sí. I va ser tot un procés bastant llarg. Clar, quan pot durar un procés des de que tens la idea de publicar fins que tens el llibre a les mans? Clar, jo crec que depèn del perfeccionisme també una mica, perquè jo va haver-hi un punt que me vaig haver de ficar un pòstit a sobre del llibre que posava «Está acabado». Uau. No lo toques más. ¿No? T'ho juro que posava això en un pòstit, tinc una foto i tot. No lo toques más. I va estar allà un mes. Uau. Jo així esperant-me, i cada dia. Lo toco. El punt aquest, la coma, aquesta paraula, un sinònim i la meva parella. Prou. No toquis, prohibit tocar-lo. Que te lo escondo, I jo, no. Que bo. I al final, doncs mira, després del procés també de la maquetació, de triar la portada. Heavy, no? Qui l'ha fet? O sigui, aquest dibuix... La portada me l'han fet a l'editorial. Vale. Sí, tot m'ho ha fet l'editorial, tant la maquetació, i al final els poemes són el que he escrit jo, l'estructura del poema sí que és meva, però tot el que és el llibre ha estat tot maquetat per l'editorial. I on es pot trobar aquest llibre? Perquè qui ens estigui veient i digui, hòstia, doncs jo el vull. Clar, ara mateix, com que estic en fase de promoció, fins d'aquí un mes i mig no estarà en llibreries, però amb les meves xarxes socials, sense cap problema, jo els puc enviar, o com que vinc sovint també per aquí a casa la mama, no falla. No falla, clar que no. Sempre baixo i sempre els puc portar a qualsevol puesto que me diguin, i si no per xarxes, se m'envia un missatge i jo encantadíssima. Us el firmo, el dedico a qui sigui, que avui és un dia molt guai per regalar llibres, vaja. Digue-les, perquè ens estan veient i ho podem penjar a l'Instagram també. Quines són aquestes xarxes per on et poden trobar? Tant a TikTok com a l'Instagram, que és @ner amb 2 Ns i 2/Ortega. O sigui, és ner amb 2 Ns // Ortega.
Nerea, ens fas un regal i ens llegeixes un algú? Vinga, va, t'aguanto la rosa, que així, mira, així, encara no tenia cap rosa de Sant Jordi, te la tornaré, però mira, jo ja tinc aquí la foto amb la rosa. A voleo. A voleo, vinga, va. Ha sortit el número 10. Vale, número 10. Que a més és un número molt maco. Que si agarras ese trocito de piel con una caricia y lo estiras más y más hasta que se deshace en un suspiro, cuando alejas la mano, te llevas del recuerdo que emana de una suavidad esfumada, sedosa, fácil de recordar. Se te impregnan los dedos y a cada roce parece que ese trocito pertenece a ti. Ai, que maco, no puc aplaudir perquè estic aquí amb la rosa, mira, així, Però que xulo. Doncs Nerea, moltíssimes gràcies per... Mira, ens hem trobat aquí, però hem pogut parlar... Mira, quina casualitat, perquè estava aquí fent una volta i ha anat a conya. I a més suposo que tens un dia supermogut, que ara deus anar amunt i avall, no sé si tens alguna firma, alguna presentació... Sí, estaré tota la tarda a Girona, de 4 fins les 8 del vespre, o fins que ens fotin fora. D'allà no em moc. No, fins que jo no se'n vagi l'última persona no me mouré d'allà, i tota la tarda allà, ara vaig a dinar i cap allà, amb el cotxe, aviam si no trobo molt de trànsit, però bueno, que porto un dia que estic com si no fos la meva vida, el que estic visquent. És surrealista, no? Això és un somni, allò pellizcant. Automàtic, i al vespre ja pairé tot el que està passant. Però molt bé. Doncs que acabi d'anar molt bé el Sant Jordi, aquest primer Sant Jordi com a escriptora, i esperem que els pròxims Sant Jordis puguem tornar-nos a trobar amb més llibres, si pot ser, i anar a seguir. Esperem que sí, clar que sí. Moltíssimes gràcies a vosaltres i quin encuentro més guai. Genial. Moltes gràcies, Nerea. Bon Sant Jordi. Mira, per aquí, bon dia. Què tal? Ens hem trobat també casualment. Jo aquí em vaig trobant a tothom i vaig fent preguntes. Qui l'has trobat? A la Nerea, que acaba de treure un llibre, és d'Esclanyà, i mira... Veïna meva. Bueno, ja ho veus, Palafrugell està molt maco. I que sí? El dia de Sant Jordi, i recomanar a la gent que compri llibres i compri llibres en català. Això. Això és el que volem, però estem contents perquè veiem que hi ha força ambient, i després també recordar a tothom que a les 4, al Teatre Municipal, fem la lectura continuada d'en Josep Pla, que també ens fa molta il·lusió i esperem que la gent ens acompanyi. A més, aquest any dediqueu 2 plaques que ara d'aquí una estona desvetllareu a escriptors locals, no? Sí, clar, sí, home. També, a pesar de les figures que tenim que escriuen, la gent nova també la volem ensenyar i serà una sorpresa que crec que agradarà molt a la gent. Després us ho ensenyarem, però un últim missatge que vulgui enviar, perquè ha dit comprar llibres en català i aquí a Palafrugell amb el comerç local i les entitats del poble, no? Aquí està. O sigui, em fa molta il·lusió veure tot això ple de gent, el comerç local que treballi, i la gent llibres i roses, i el missatge que he dit abans, que com que tenim el català molt malament, que la gent compri llibres en català, sisplau. I gràcies a Telecosta Brava per estar aquí apoyant-se. Aquí som, moltes gràcies. Gràcies. Ens veiem. Doncs ho deia ara també el regidor, d'aquí una estona veurem com desvellen aquestes noves plaques en homenatge a autors locals, i a més a la tarda, a partir de les 4, hi haurà la lectura continuada de Josep Pla, ara que parlàvem de llibres. Jo porto, per cert, la meva tote bag d'aquí, de Sant Jordi de Palafrugell, que me la van donar l'any passat, i la tinc perquè ara aprofitaré mentrestant per anar a comprar algun llibre, que ja us explicaré després a veure quins llibres m'he comprat al final, i com dèiem, ens veiem d'aquí una estona amb la descoberta d'aquestes plaques, i tothom que vulgui participar aquesta tarda a la lectura continuada de Josep Pla, doncs també ho pot fer per, com deia ara el regidor, seguir parlant i llegint en català. Ens veiem d'aquí una estona. Trofeu i premi de 200 euros al treball, plats típics i tradicionals de Palafrugell, vestit clars, abril fons i molt agradable. Doncs estàvem veient imatges d'aquesta entrega de premis del mestre Sagrera, i ara tenim aquí alguna de les guanyadores. En aquest cas tenim l'Escola Badruna, primer i segon premi. Com esteu, noies? Molt bé, molt il·lusionades. Sí, superbé. Molt agraïdes. I molt contentes, suposo, no? Sí, molt contentes, sí. Us ho esperàveu? No, la veritat és que no. No, nosaltres no. I ens esperàvem que elles guanyessin. És que hi havia com dubte, perquè hi havia com dos, no que destaquessin, però com que estàvem entre quina guanyarà i al final, però estem molt contentes. És una oportunitat xula, llavors estem molt agraïdes. I suposo que ha portat molta feina, perquè aquests treballs no es fan d'un dia per l'altre. No. Ha sigut, a mi, per exemple, amb el meu grup hem tingut algun problema, però hem pogut acabar solucionant, i guanyar això és com una cosa que dius, uau, ho hem fet bé, saps? O sigui, molt agraïts.
Al principi ens va costar una mica trobar informació i el tema, el fons, eren, bueno, discussions. Però molt contentes estem d'aquest premi. Perquè expliqueu-nos, per exemple, el vostre treball, de què anava el tema? Plats típics i tradicionals de Palafrugell. I comparàvem els antics, els moderns... Sí, exacte. Clar, suposo que els moderns era fàcil trobar informació, però els antics ha costat. Costava més, sí. Vam anar a l'arxiu, que ens van donar molta informació. A la biblioteca també, llibres. Sí. I vam fer algunes entrevistes a alguns restaurants. D'aquí Palafrugell, eh? Sí, tot de Palafrugell. Sí, com la Xicra. El Xadó. El Xadó, exacte. El Casamar. El Casamar era el modern. El modern, sí. Perquè... Sí, clar. I algun plat que us en recordeu ara mateix? L'esniu, que és com el més típic, poder, no? Sí, justament vam fer una campanya aquí per provar-lo i el vam provar-lo. Ens va encantar, molt bo. Que guai! I vosaltres per aquí, el teu grup, què heu fet? Jo hem fet l'Oncotrail i el tema hem parlat la història, com es va fundar, perquè els pares d'una de la meva nena del meu grup són molt esportistes i ens va donar aquesta idea i ens va semblar com molt original i hem après moltes coses i fins i tot el fundador ens ha dit que si volem anar a repartir dorsals l'any que ve, quan es faci. Llavors, molt contentes, hem après moltes coses i ens ha agradat molt, la veritat. Doncs noies, a totes quatre i al teu grup els dius de part nostra que moltes felicitats i a seguir treballant, que al final és el que veiem, que tot l'esforç té la seva recompensa. Moltes gràcies! I espereu que això no acaba aquí, perquè tinc també la Neus Mar com a profe i ja sé que no parlarem ara de Sant Jordi, però hi ha concert aquest cap de setmana a Torroella, m'han dit. Sí, que bé. Doncs sí, a l'Espai Ter. A l'Espai Ter justament presentem Arrelades, que és un concert molt en femení, amb 5 noies, i és justament una reivindicació de la nostra música des de la tradició fins a actualment. Oques grasses i passem una mica de tot, pel copler, per l'havanera, per la rumba, per llac, per serrat, per les corrandes, per la música folk. Fem un repasset i tenim un arbre a l'escenari que està molt sec, com la nostra cultura que comença a estar una mica seca, i intentem fer-lo florir. D'alguna manera simbòlica, doncs al final ha florit, que és el que avui està passant aquí, no? Que la nostra cultura aquest dia floreix d'una manera que hem de mirar que això s'allargui tot l'any. I encara queden entrades o la gent que ens estigui veient encara pot sumar-se a aquest concert? L'Espai Ter realment és un teatrazo molt xulo, on hi cap molta gent, per tant jo animo a tothom que el diumenge a les 7 ens acompanyin a l'Espai Ter. Ja tornant a Sant Jordi, hem parlat amb alguna de les alumnes del Badruna. Com es viu una jornada així des de les escoles? Bé, és una jornada, jo crec, molt festiva, molt nostra, que ells se la senten molt seva, que la vivim ja també nosaltres amb els nostres jocs florals, que la comencem a treballar, tot és el que és prosa, poesia i dibuix. Cadascú deixa anar totes les seves actituds artístiques i després fem aquests premis, que jo crec que són la motivació que vés a saber, potser surt algun artista, algun escriptor, algun poeta o alguna poeta, i com no, aquesta volta que els deixem així, els anem controlant, però és molt bonic, que ells porten els seus diners i vagin a buscar el seu llibre o la seva rosa. Doncs que acabi d'anar molt bé aquesta jornada a les escoles i també a casa. Bon Sant Jordi. Igualment a tothom, gràcies. Doncs ara sí, després d'haver parlat amb aquestes alumnes de l'Escola Badruna, també amb la Neus Mar, doncs acomiadem aquesta connexió. Hem parlat del mestre Sagrera i recordant una vegada més que la lectura de Josep Pla, la lectura continuada, tindrà lloc aquesta tarda a partir de les 4 de la tarda i que tothom hi està convidat, des dels més petits i alumnes fins als més grans. Bones de nou, jo segueixo a Palafrugell. He tornat a Plaça Nova perquè ara fa una estona han començat les sardanes. De fet, fa un moment teníem aquí una sardana enorme que just volia connectar i s'ha desfet, però per un motiu, i és que ara mateix qui ballarà la següent sardana són els alumnes de l'Escola Barceló i Mates, que els tenim ja aquí preparats i a veure si ens poden respondre. Bon dia, noies! Bon dia! Que esteu a punt de ballar una sardana? Sí! O sigui, això és un projecte que heu fet al col·le o com funciona? Hem vingut aquí i ens hem trobat una sardana i hem començat a ballar. I la sabeu ballar o no? Sí! Estem aprenent. Tu no saps ballar? No. I ara la ballaràs, però veig que estàs aquí preparat o no? Sí, jo sí. Llavors, uns us ensenyareu als altres, no? Sí. Doncs us aneu posant enrotllant que de seguida començarà i així us gravem. Hola! Per cert, ja teniu les vostres llibres i les vostres roses? Sí! Caramels i globus. Molt bé, doncs vinga, poseu-vos allò que ara us ensenyarem com balleu les sardanes. Adéu! Doncs ja veieu a l'Escola de Barceló i Mates que es prepara per ballar aquesta sardana que estan a punt de començar i
És important també, no? Fa un moment veiem la sardana més de gent gran, però també involucrar doncs, els més joves del poble que estan ja preparats en diverses rotllanes esperant a que soni la música per començar a ballar. Alguns en saben, alguns no, però també la qüestió és participar-hi i anar aprenent. I mentre no comencen aquesta nova sardana, a veure si podem parlar amb algun dels músics. Bon dia! Bon dia! I bon Sant Jordi! Igualment. Com se sent tocar en un dia com Sant Jordi, que és una diada tan especial? Ostres, és un dia molt maco i bueno, que es respira un ambient molt festiu, molt català, molt d'aquí, o sigui que bueno, és un privilegi, la veritat. Fa un moment hem vist una gran sardana plena de gent, però a més ara també veiem una cosa curiosa que ens agrada molt, que és que veiem aquests joves d'aquí Palafrugell que també s'hi sumen i que també hi participen. Sí, brutal, vull dir, estem supercontents de que la gent jove doncs, coneixi la sardana i que, bueno, que comenci a entendre què és i tot, o sigui que sí. Vosaltres qui sou, per qui ens estigui veient? La principal de la Bisbal. I avui teniu el bolo Palafrugell, esteu a algun lloc més? A Barcelona hi ha la plaça Sant Jaume, davant de la Generalitat. A la tarda? A la tarda, sí, a les 7 de la tarda. El dia intens també, eh? Sí, i tant. En allà, bueno, com aquí, molta gent, moltíssima gent. La veritat és que sí. Ara us posareu a tocar perquè ballin els nanos? Sí, ara farem 3 sardanes més, de 10 tirades, i ja estarem de l'audició, sí. Molt bé, doncs... I cap a Barcelona. Anava a dir ràpid, que si no us enganxa. Sí, perquè si no hi ha una de trànsit i hi ha molta gent, bueno, ja ho sabeu. No sé si teniu temps, dintre d'aquesta feinada que teniu, de fer una mica de passejada per les parades, per les floristeries, per les llibres... Sincerament, molt poc. I m'agradaria, però és que molt poc. Vull dir, anem superràpid, o sigui que... Bueno, però gaudiu també com ningú d'aquesta gent. És el punt just d'aparcar, venir fins a la plaça, respirar l'ambient i marxar, i ja està, sí. Molt bé, doncs acabar de gaudir. Gràcies també per la vostra música, que al final, a primera hora hem estat per aquí i ens deien els paradistes, ens falta música, i ja la tenen, així que moltes gràcies i bon Sant Jordi. No es mereixen, igualment. I mentrestant estem esperant que tornin a tocar per veure aquests nens ballant, així que anem a parlar per aquí darrere. Vaig a fer el que ja ve a ser una tradició que jo pensava que aquest any no passaria, que és entrevistar la meva àvia al banc de plaça. Ho vaig fer l'any passat i aquest any hi torno. Aquest any, però, ja li he donat la rosa i el llibre. Bon dia! Bon dia! L'any passat et vaig entrevistar el mateix dia i al mateix lloc. Mira, això va bé. Passa que l'any passat et vaig portar la rosa en directe i avui ja te l'he donada. Bueno, però m'has portat el llibre, que m'ha fet molta il·lusió, Mira, vaig a seure, perquè això ho explicarem. T'he portat un llibre que l'altre dia van estar a Plató presentant-lo, no? I et va fer molta il·lusió. Sí, en Vinyes i en Riera. Me va encantar, me va emocionar, vaja. Ho explico, és el llibre Vocació, que és un llibre que parla de Torroella dels anys 60, 70 i que parla al final de la vostra infància, no? Sí, me va agradar tant, i la Teresa també, Totes les germanes estaven buscant el llibre. I tu ja el tens, Ja ha arribat. Jo ja el tinc, la primera. Sí. I la Rosa també veig que em portes un parell. Una és meva. Una és de l'Aleix. Bueno, és de l'Aleix, que és el càmera, que és el meu germà, que avui te fem equipazo. Sí. No sé si esperes rebre'n alguna més o regalar-ne. No, ja sé jo que aquesta tarda n'arribaran més. També més, no? I en regalaràs alguna o algun llibre o alguna cosa? Sí, tant. No solament s'ha de rebre, s'ha de donar també. Papa, algú pels que ens estiguin veient, vols enviar algun missatge a la gent que ens estigui veient, que s'animi, que vingui a plaça, que gaudeixi de la cultura, no sé, el que vulguis? Bé, prou que venen. Sí, està molt ple, la veritat és que hi ha molt d'ambient perquè fa molt bon dia, també. No cal que ho anunciï, perquè bé, prou que venen, que tens treballs a trobar puesto. Sí, això és veritat, el banc està molt sol·licitat, Sí, molt. Jo ahir a la tarda va ploure, cap al vespre, i aquesta nit, i jo patia, Ai, Déu meu, que no plogui. I menys val. Déu m'ha escoltat, has vist? Sí. Portes molta estona per aquí plaça, anar veient l'ambient, no sé si has passejat per les parades. A les 11. A les 11, Déu-n'hi-do. He anat a fer la compra, ja la tinc pagada i tot, i ara l'iré a recollir. Molt bé. Aquí al mercat, perquè aquí tant de rato... Clar. I després d'aquí veure les sardanes, una mica de passeig per les parades de llibres i roses i ja tenim el dia fet. I a dinar i a la tarda tornem-hi. A la tarda hi ha la lectura continuada de Josep Pla. No sé si aniràs a llegir o saps una mica o has vist algun any. Sí, ja me n'he enterat, ja. Molt bé. Doncs res, que vagi molt bé el Sant Jordi i un plaer tornar-te a entrevistar, a veure si ho repetim any rere any i que sigui ja una tradició. Que sigui per molts anys. Clar que sí. Guapa? Molt bé. Vale. Doncs res, ens veiem aquesta tarda. Vale. I que gaudeixis de les sardanes, que ara més, mira qui ballen, els nens del Barceló i Mates, que són els teus veïns.
I me fa molta il·lusió perquè és la joventut, que bueno és que comenci ja amb les sardanes. Ara ho deia, fa un moment veiem la gent gran i ara veiem la joventut i és una mica el relleu generacional, no? Sí, m'encanta. Molt bé, doncs a gaudir-les. Bon Sant Jordi. Vale, molt bé. Doncs vinga. Vale. Amb l'entrevista anual de la meva àvia, que és el seu minut televisiu de cada any, i això jo ho vull convertir ja en tradició, eh? I dit això, com dèiem, ara ja començaran a tocar i acomiadarem aquesta connexió veient aquest mix del jovent de Palafrugell, de les escoles, ballant sardanes, gaudint de la cultura catalana, d'una diada tan bonica com és la de Sant Jordi, que ja estan aquí ben preparats, l'Aleix els va ensenyant, esperant doncs, que soni aquesta sardana per començar a ballar-la, però, com dèiem ara, és un honor i un gust veure tots aquests joves implicats i gaudint d'una diada com aquesta. Ja ho hem vist tot el matí, que porten totes les escoles fent voltes per Palafrugell tot el matí, alguns comprant llibres, alguns comprant roses, ho hem parlat també amb professors i amb alumnes que ens explicaven doncs jo l'he comprat a la meva mare o tal, i és una manera doncs això de gaudir del dia. I ara sí, atenció, que comença la sardana. Us deixem amb aquesta petita actuació.